Bon any. Aquest 2014 no podem dir que hagi estat un any especialment bo per moltes famílies i moltes persones de Castelldefels. L'atur, els desnonaments, la crisi econòmica en general ha estat un problema molt seriós i que no podem d'alguna manera obviar per qualsevol persona que tingui una responsabilitat política. De tota manera, a l'iniciar aquest 2015 hem de proposar i hem d'establir nous objectius. Igual que ho fem a nivell personal, ho hem de fer també a nivell de ciutadania. Sabem i hem de tenir al cap quina és la ciutat que volem, què hem de fer, què és el que d'alguna manera ens agradaria tenir per als nostres fills. Tot això ho hem d'aconseguir entre tots plegats. Els grans objectius sempre, al llarg de la història, s'han aconseguit amb l'esforç i la generositat de tots. Aquest 2015 que iniciem ha d'estar l'any de molts canvis a nivell de decisions importants, a nivell local, a nivell nacional i a nivell d'estat. Us encoratjo a participar d'una manera efectiva en tot aquest procés. I sense més, desitjar-vos un 2015 molt feliç, que es compleixin tots els vostres desitjos i d'alguna manera, des d'ara endavant, iniciem el canvi. Comença el compte enrere.